Senyores i senyors, benvinguts a Maitan. Avui estem estrenant material nou i per celebrar-ho parlarem del que havia de passar aquesta setmana, que en teoria era la setmana on el català esdevindria oficial a la Unió Europea i ha resultat que no, que ha sigut posposat. Tot això va començar, era un dels requisits que el partit de Junts per Catalunya va imposar, diguem, si es pot dir, si es pot fer servir aquesta paraula, al PSOE a canvi de la investidura de Pedro Sánchez. I, òbviament, també Esquerra Republicana hi estava al darrere. I bé, Espanya ha portat a la Unió Europea la proposta de fer oficial el català, el gallec i el basc. Ja els catalans som molt generosos, O sigui, pels nostres vots, perquè Sánchez pogués ser president amb els vots dels catalans, també hem ajudat els bascos i els gallecs a aconseguir l'oficialitat del seu idioma a les institucions europees. Total, que en les vigílies del dia 27, que era el dia on s'havia de votar tot aquest tema, que al final no s'ha votat, ha sigut aplaçat, el Partit Popular es va dedicar a fotre una puta campanya perquè això no succeís, perquè el català no fos reconegut per les institucions europees. Llavors, han deixat unes quantes declaracions al llarg de la setmana, els mitjans, i m'agradaria escoltar-ne unes quantes. Aquesta primera és la del Santi Rodríguez, secretari general del Partit Popular de Catalunya. I, bueno, ell opina això, escoltem-lo. Oficial en... Un moment, no us vull rebentar les orelles, baixar una mica el volum. ¿Tiene que ser el catalán oficial en las instituciones europeas? Es cierto que el uso social del catalán en Cataluña ha disminuido en los últimos años, pero ello ha sido consecuencia de las políticas lingüísticas que han llevado a cabo diferentes gobiernos de carácter nacionalista e independentista. Pero la política lingüística no se basa en la imposición, como se ha estado haciendo en Cataluña. Por lo tanto, es importante que mejore el uso social del catalán en Cataluña. Y eso no se consigue con el debate sobre la oficialidad o no del catalán en las instituciones europeas, que no es un debate lingüístico, es un debate meramente político. Y el gobierno de España está defendiendo esta medida simplemente para garantizarse los 7 votos de Junts, los votos de Puigdemont, para mantenerse en el Palacio de la Moncloa. La mare que em va parir. O sigui, el PP està fotent com a excusa perquè el català no sigui oficial a Europa que el català hauria de tenir una salut molt més bona a dins de Catalunya. Des de quan al PP li importa la salut del català a Catalunya? Quina excusa és aquesta? Quina puta merda d'excusa és aquesta? Han fet el que han pogut des de tota la vida perquè sou els hereus dels franquistes, perquè els vostres predecessors polítics van intentar aniquilar el català i no van poder. I des de la transició vosaltres us heu dedicat a fer exactament el mateix, intentar acabar amb el català. Collons li passa a la música, no sé per què es va tallant. O sigui, ara em vendràs. Ara m'intentaràs vendre, Santi Rodríguez, que els catalans no podem aspirar a que la nostra llengua sigui oficial i reconeguda a les institucions europees perquè, segons tu, és menys parlada. Bueno, és que no és menys parlada, això ho hem parlat moltes vegades. No és que sigui menys parlada. No és que sigui menys parlada, és que com que viu més gent a Catalunya, el percentatge de catalanoparlants de Catalunya baixa. Però el nombre absolut de catalanoparlants no ha canviat gaire.
Llavors això és demagògia amb vena. Demagògia amb vena. O sigui, és molt fort. És que és molt fort. Que fotis d'excusa l'ús social del català. A mi m'agradaria aclarir això de tot el tema de l'objectiu aquest de fer que el català sigui oficial. A Europa hi ha molta gent que s'ho pren amb cert cinisme i diu, bueno, o sigui, li compren l'argument aquest del PP, no? De dir, primer arreglem que el català sigui més parlat a Catalunya i després ja parlarem d'Europa, o diuen que això d'Europa és una excusa per distreure de la crua realitat de que el català cada vegada és menys parlat, diguem, percentualment. És més minoritzat a Catalunya. I agafen aquesta posició cínica com que diuen que si el català esdevé oficial a les institucions europees no servirà per res. Jo no sé què li passa a aquesta música, de veritat, Per què es va tallant? Bueno. Lo del català a Europa no és cap broma. No és cap broma, és algo molt important. Si realment, si Junts i Esquerra aconseguissin d'alguna manera que el català sigui una llengua oficial a Europa, seria una victòria importantíssima pels catalans. Importantíssima. Perquè ara mateix els catalans som un poble amb menys drets lingüístics que la resta d'habitants de la Unió Europea, tot i que paguem els mateixos impostos. Nosaltres paguem impostos a la Unió Europea. Però, en canvi, els nostres drets lingüístics estan menys reconeguts que la resta. I no és cap broma. Vull dir, si aconseguíssim l'oficialitat del català a Europa, aconseguiríem coses que afecten el dia a dia dels catalans. Per exemple, l'etiquetatge de productes, les instruccions d'aparells, de medicaments, tot això depèn de l'oficialitat del català a la Unió Europea. A part de poder anar, diguem, al Parlament Europeu i parlar català. Els catalans seríem més lliures. Que al final és el que... Hòstia, cau la copa. Al final és el que vols. Tu vols que siguem més lliures. Més lliures del que som ara. I si el català esdevingués oficial a la Unió Europea, seríem molt més lliures. Tu podries anar per Europa sent un ciutadà amb ple drets lingüístics, igual que els alemanys, igual que fossis un alemany, igual que fossis un francès. Però què ha passat? Que, bueno, el PP... Jo crec que no és culpa del PP ni de Vox. Òbviament, ells han fet la seva part d'intentar sabotejar-ho perquè saben que els hi dona vots, perquè és el mateix que van fer amb l'Estatut, que quan ells van en contra de les iniciatives catalanes, l'electorat espanyol els premia. Ells sempre han tirat de catalanofòbia per treure'n rèdit electoral. Què passa amb això? Que el PP ha decidit que, segurament per una sèrie d'enquestes que han sortit, que el PP no necessitarà a Junts per governar en les següents eleccions. Que el PP, simplement amb els vots de Vox, ja podrà governar i per tant no necessita Junts. I com que han entès això, ara tiren pel dret, tiren per la via de la catalanofòbia, d'anar a fotre'ns els catalans. Perquè ja em diràs, o sigui, si el català esdevé oficial a la Unió Europea, quins drets lingüístics perden els castellanoparlants? Cap! No en perden cap, la seva llengua ja és oficial a la Unió Europea.
Què? De quina manera els perjudicaria que nosaltres tinguéssim els mateixos drets que ells? No els hi perjudicaria de cap manera, simplement ens volen aniquilar. Simplement ens volen aniquilar. Volen aniquilar el català i volen aniquilar la nació catalana. No hi ha cap altra raó, sinó perquè ens anirien en contra. Sinó perquè intentarien sabotejar-ho. Per què? I òbviament el PP s'ha sortit amb la seva perquè la majoria d'estats de la Unió Europea es mostren reticents a l'oficialitat del català. O sigui, la immensa majoria de països de la Unió Europea no ho veu clar. França, Itàlia, Croàcia, Alemanya, Països Baixos, Àustria, República Txeca, Bulgària, Suècia, Finlàndia, Estònia, Letònia, Lituània, tots aquests països estan en contra del català, que el català sigui oficial. Per què? Per què? Doncs perquè Europa és... La Unió Europea, perdó, que no és el mateix que Europa, que són coses bastant diferents. La Unió Europea és un club d'estats. I els estats de la Unió Europea van en contra de les nacions que no tenen estat. Diguem la batalla que sempre hi ha hagut a Europa ha sigut l'Europa dels estats, de les grans capitals, l'Europa governada per Berlín, per París, per Roma, per Madrid, per Londres, contra aquesta Europa, l'Europa de les capitals i dels estats, contra l'Europa de les ciutats comercials. Milà, Barcelona, Múnich... I me'n deixo. I ara mateix la Unió Europea és una creació de l'Europa dels estats. I, òbviament, si reconeixen el català, estan posant en dubte el model europeu actual. Perquè llavors s'hauran de començar a fer preguntes. Perquè Catalunya és l'última gran nació sense estat d'Europa. I si ens reconeixen plens drets com a europeus, moltes de les mentides sobre les quals s'han construït molts estats de la Unió Europea serien exposades. Com ara França, com ara Itàlia. Itàlia també té... Bueno, França té la Catalunya Nord i té... sempre em confonc amb Sardenya i Còrsega. Hòstia, quina és la francesa? A veure... Còrsega. Té Còrsega. Itàlia té aquella zona al nord, als Alps, que parlen alemany. S'haurien de plantejar coses. Tothom s'hauria de plantejar coses, perquè tots els estats estan fets a sobre de les nacions. L'estat espanyol es veu molt clar. Van agafar la nació castellana i van construir un estat aixafant la resta de nacions que les rodejaven. La catalana, la basca, la gallega... I clar, si comences a reconèixer els drets lingüístics dels catalans, dels bascos, dels gallecs, doncs potser
de la gent de Còrsega es comença a plantejar coses, o potser la gent de... És que no me'n recordo del nom de la regió, però d'aquests italians del nord que parlen alemany es començaria a plantejar coses. O... Bueno... Europa té moltes més nacions que estats. I la Unió Europea està construïda sobre els estats, ignorant les nacions sense estat. I la més gran és Catalunya. Per tant, no és sorprenent que Europa s'hi foti de cul. No és sorprenent, és completament previsible. Jo crec que el català ho té molt difícil per esdevenir oficial a Europa, encara que el PSOE vulgui prendre sopars de duro. Perquè Junts i Esquerra els continuïn investint. M'agradaria posar-vos unes altres declaracions, en aquest cas del president del PP espanyol, el Feijóo, sobre la oficialitat del català. No té pèrdua, escoltem. La cuestión, más allá de Europa, mire, hay tres consideraciones. La primera, en Europa los idiomas oficiales son aquellos que son oficiales en la totalidad de los estados que conforman la Unión. El informe técnico del Consejo señala que podemos estar ante un supuesto de ilegalidad que conllevaría la necesidad de la reforma de los tratados para dar cabida a idiomas que no son oficiales en la totalidad de los Estados miembros. Primera consideración. Segunda consideración, la simplificación con la que está intentando trabajar en esta nueva legislatura de la Unión Europea es un principio básico. Y en tercer lugar, hay muchos países donde hay otras lenguas que no son oficiales en el conjunto del Estado y que tienen precauciones de hacer oficial más de 40 lenguas que no lo son en la Unión Europea. Y en este contexto es el contexto en el que en este momento entiendo yo que estarán debatiendo los ministros de Exteriores de la Unión Europea. Y en este contexto, insisto, de absoluto respeto y de apoyo al catalán como idioma de España, se mueve el Partido Popular. Y por consiguiente, me parece que hay bastantes consideraciones legales y de oportunidad en relación con los más de 40 idiomas que no son oficiales en el conjunto de los Estados, como es el caso de las lenguas españolas que no son oficiales en el conjunto, sino en las comunidades autónomas respectivas. Eso sin contar, he leído por ahí, no conozco la memoria económica, pero ustedes han publicado que estamos hablando de entre 130 y 140 millones de euros todos los años de dinero público. Creo que bien merece una reflexión este asunto. Si debemos de gastarnos 140 millones... Hòstia, acabarà amb mi aquest desgraciat. Ara fotrà d'excusa... No t'ho perdis, que ara fotrà d'excusa els 130 o 140 milions d'euros que suposadament costaria l'oficialitat del català a la Unió Europea. Tu creus? Tu creus? Tu creus? Tenim un dèficit fiscal de 20.000 milions d'euros cada any. 20.000 milions d'euros cada any que se'n van a Madrid i no tornen a Catalunya. 20.000! I ara el català no pot ser oficial a Europa. Per què costarà entre 130 i 140 milions? Que són una puta vintena part de lo que ens robeu cada any, desgraciats de merda? La resta del que diu el Feijóo és bastant el que acabo de dir. Que pels estats de la Unió Europea reconèixer l'oficialitat del català és obrir la caixa de Pandora. Perquè llavors reobres el debat de que Europa, de que els estats d'Europa estan construïts sobre nacions oprimides. Però que em foti l'excusa dels diners. Creo que bien merece una reflexión este asunto. Si debemos de gastarnos 140 millones de euros de dinero público a tal efecto.
La mare que el va parir. La mare que el va parir. Després de tot el que ens heu fet al país, de l'espoli que portem aguantant durant més de 300 anys, vindrà ara de 130 milions d'euros. Amb tot el que ens foteu cada any. Desgraciats. Junts i Esquerra tenen el meu suport absolut en intentar que el català sigui oficial a Europa. Crec que és molt difícil, per les raons que he dit. Perquè els europeus, els estats europeus, no la gent europea, no les nacions europees, però els estats, les capitals europees, que són qui ara mateix manega el cotarro a Europa. Aquesta classe buròcrata de les capitals s'hi fotran en contra. S'hi fotran en contra. I jo crec que Junts i Esquerra ho tenen... Bueno, què és Junts i Esquerra? Els catalans. Jo crec que a tots els catalans ens interessa que la nostra llengua sigui reconeguda en ple dret a les institucions europees, perquè Catalunya és, de fet, una de les llengües més antigues d'Europa. El català té 1000 anys. La Unió Europea en té 30. Qui collons són ells per negar-nos? Qui collons sou per negar-nos? Quan tots vosaltres, buròcrates i imbècils de Brussel·les, hagueu aguantat 1000 anys, parlem-ne. Però nosaltres portem 1000 anys amb la nostra llengua. La vostra puta merda d'Unió Europea, que necessita una reforma urgentment, no en té ni 30. 40. No sé. Ara t'ho busco. Crec que és dels 80. Es va crear la Unió Europea. Quan es va crear la Unió Europea? El 93, doncs això, 32 anys. 32 anys. El català en té 1000. Qui collons sou? Qui collons us creieu que sou? Sou una classe de buròcrates, de paràsits que només foten que regular, que només foten que oprimir, de fet, les ciutats comercials d'Europa. Perquè el que fa Brussel·les, el que fa el poder de Brussel·les, aquest poder burocràtic, és treure-li poder a les ciutats comercials com Barcelona, com Milà, i donar-los poder a les capitals. A Madrid, a Berlín, a París, a Roma. Això és el que fa la Unió Europea. Llavors jo estic a favor d'Europa. Jo crec que a Europa podem trobar, hem de trobar una fórmula més bona de governar-nos. Perquè, i aquí estic una mica en desacord amb algunes de les tesis del que es diuen els partits d'extrema dreta, perquè els partits d'extrema dreta el que advoquen és per tornar, diguem, a una Europa on els estats vagin més per lliure cadascú. Bueno, en un món on tens els Estats Units per una banda, a Rússia per l'altra banda, estàs entremig, i més enllà tens la Xina, que 27 estats vagin per lliure, no és
un modus operandi que vulguis, perquè acabaran baixant com voltors i ens trinxaran. Tu has de fer un bloc, t'has d'unir per defensar-te. Però què passa? Bueno, que la Unió Europea actual és una unió de farsa, perquè al final el que uneixen de veritat són els diners i del PIB dels països europeus. Els europeus paguem un 1% del PIB per finançar el pressupost de la Unió Europea i un 40% del PIB per finançar, el pressupost estatal. Per tant, aquí, la Unió Europea té el poder que té. Els estats continuen tenint els diners, per tant, el poder. El que passa és que, Brussel·les té un poder legislatiu burocràtic impressionant. O sigui, es poden treure... Però l'únic poder que tenen és el poder, de regular, el poder regulador. Llavors, si tu només li dones a Brussel·les el poder de regular, l'únic que faran serà regular. I que, al final, si comencen a treure regulacions, com han estat fent els últims 32 anys, al final no pots fer res a Europa. Perquè està tot puto regulat. Jo crec que Europa, idealment, si em deixes somiar, Europa tindria un govern molt més unit, un govern federal, però que federés les nacions, no els estats. Jo no vull una federació de Madrid amb París, amb Roma. Jo vull una federació de les regions de les nacions. Dels països catalans o de Catalunya, de la nació catalana, amb una Europa, més unida en el terreny d'acció exterior, per exemple, o amb un govern federal potent que pugui decidir. I l'altra cosa és això, un dels grans fallos que té actualment la Unió Europea és que tot s'ha de prendre, totes les decisions s'han de prendre per unanimitat. No es pot prendre cap decisió si els 27 o 28, ja no sé quan som, no hi estan d'acord. I aquí passa el que passa amb el català. Que hi ha 7 estats, de fet els 7 grans estats, que hi estan en contra. I fins que tots estiguin a favor, cosa que no crec que passi, el català no podrà ser oficial. La majoria no és... La unanimitat no és pràctica. No és pràctica. Si tu vols ser un bloc operatiu, si tu vols ser una entitat política operativa, si cada puta decisió l'has de prendre per unanimitat, no arribaràs enlloc. No és funcional. Jo crec que aquesta Europa governada per les capitals dels estats s'ha de replantejar. Necessitem una Europa menys burocràtica, on les capitals dels estats tinguin menys poder i les ciutats lliures i comercials d'Europa en tinguin més. On els diners decideixin les coses, no els buròcrates, no els funcionaris. Aquesta és l'Europa que somio jo. Aquesta és l'Europa que somio jo. Volem més Europa, no menys Europa. Visca Europa! Visca Europa! Els catalans som europeus i som una de les nacions més antigues d'Europa. Per això és absurd que aquesta merda d'Unió Europea no ens vulgui reconèixer com el que som. Som molt més antics, molt més rellevants en la història d'Europa que tots aquests desgraciats buròcrates de Brussel·les. Som molt més, som molt més. I si ells volen ignorar-ho, ja sabran el que es fan.
ja sabran el que el fan, perquè els hi acabarà patant a la cara. Els hi acabarà patant a la cara, que és un dels grans errors que han comès els europeus al llarg de la història, que ha sigut de menystenir i d'ignorar la nació catalana. Hòstia, per què collons estic fent el podcast amb el casador de fondo? Espera, em canvio el fondo. La mare que em va parir. Què foto amb el casador de fondo? A veure, què poso de fondo? Bueno, és que fins ara he estat parlant de la Unió Europea. Em foto... A veure, ara anava a parlar de l'Argentina, aquella que no li agrada el català. A veure, busco català, Unió Europea. A veure si trobo una imatge que m'agradi. Què vols que et digui? Aquesta, vinga, va. Senyeres i banderes europees. Som-hi. Què collons? Foto amb tot el puto podcast amb el casador de fondo. Hòstia. Vinga, va. Un moment, disculpeu-me. Però és que això no podia ser. Ok. Ja ho tenim, això. Vale. Ara sí! Doncs això. No sé. Bueno, tenim unes declaracions aquí Álvarez, es diu Álvarez? Del ministre d'Assumptes Exteriors espanyol. Bueno, dient que li encanta el català, que farà el possible perquè el català esdevingui oficial a la Unió Europea. Bueno, pots comptar, si et vols creure els socialistes, te'ls pots creure. Espanya es coordina per agafar certs papers. El bipartidisme del PP i el PSOE es coordinen. Llavors, sí, el PSOE necessitava els vots de Junts per poder governar i perquè Espanya no caigués en en una etapa d'ingovernabilitat. Doncs diuen, vale, doncs el PSOE fa el paper aquest de que intentem que el català sigui oficial a la Unió Europea, cosa que saben perfectament que jo crec que no passarà. I el PP s'encarrega de que no sigui així. I ja està. I s'agafen aquests papers. Es van intercanviant papers. El PSOE fa de poli bueno i el PP fa de poli malo, però són el mateix. Són el mateix, i es va veure en el moment de la veritat del 2017, quan els dos partits van votar a favor del 155. Llavors, bueno, que ara vinguin aquí i et diguin que s'estimen el català amb bogeria, amb tot el que han fet per aniquilar-lo, que vagin a enganyar una mica sa mare. Vinga, va, següent notícia. Segurament ho heu vist. Ha corregut molt per xarxes aquest clip d'una argentina queixant-se dels catalans que parlem català a Catalunya. Escoltem-la. ¿Saben qué es lo peor? A mí me caen bien, o sea, no estoy diciendo nada, pero lo que más bronca me da es que saben que yo soy argentina porque conocen el acento y cuando vos vas y les hablas te responden en catalán. Es tipo, si sabes hablar español, ¿por qué me lo haces a propósito? O sea, ¿cuál es la gracia de pelotudearme? ¿Cuál? ¿Por ser argentina? ¿Por tener un asunto distinto? ¿Cuál es la necesidad? Vos venís a hablarme en español, yo no te hablo en inglés. ¿Por qué me contestás en catalán si sabes que no sé hablar catalán? Eso te juro que me saca, me da ganas de...
Mira, t'ho explico que és molt fàcil. Els teus avis eren nazis. I van col·laborar amb els franquistes per fotre'ns. I vam perdre la guerra. I llavors ara tornem a parlar en català perquè no suportem els nazis. Nazi. Com es pot ser tan desgraciada d'anar a un país que no és el teu, on cobres més que el teu país d'origen, perquè el teu país d'origen està a la puta merda, perquè us esteu morint de gana, perquè teniu una inflació que no us la creieu, i te'n vas del país a Catalunya per guanyar-te millor la vida. I llavors resulta que els catalans et parlen amb el seu idioma. I encara tens els pebrots, encara tens els collons de queixar-te. Els teus avis eren de la SS. Els teus avis mataven jueus. I nosaltres no ho perdonarem, això. Quina desgràcia. Quina desgràcia. Hablo en catalán para pelotudearme. Per veure la teva cara de desgraciada. O sigui, per què? Dóna'm una raó per la qual hauria de canviar-me al castellà per entendre'm amb tu. Què de bo em proporcionaria la meva vida poder entendre'm amb tu? Què collons feu a Catalunya? Si has vingut aquí, entenc que has vingut per fer diners. No? Vale. Pues si vols fer diners a Catalunya, ja estàs aprenent el català, perquè el català és l'idioma que mou els diners a Catalunya. L'idioma que mou els diners a Catalunya és el català. I si no et vols passar la puta vida fent empanades, més et val anar aprenent català. Més et val anar aprenent català si vols fer diners. I si no, mira que tens països per parlar només el castellà, Mira que en tens. N'hi ha per triar i remenar. Però has vingut aquí, oi? Doncs aprèn el català, collons. I si no el vols aprendre, cosa que jo crec que és un error molt greu i que em fa posar de molt mal humor que no el vulguis aprendre, però si no el vols aprendre perquè no el vols aprendre, com a mínim no tinguis els pebrots de penjar vídeos a les xarxes socials queixant-te de que els catalans et parlen en català a Catalunya. És que és el colmo. És que és surrealista. Qui collons et creus que ets? I no estic... O sigui, no tots els argentins són així, La majoria. Però no tots els argentins són així. N'hi ha que fan l'esforç d'aprendre el català i de fet hi ha una conta d'una argentina, no sé, ho vaig veure l'altre dia, que penjava, una argentina que penjava les seves paraules preferides en català i de xiu-xiuejar, no sé què, però... Això està molt bé. És una oportunitat. Si tu vens aquí, vens per fer diners, entenc. I si vols fer diners, t'has d'integrar. Si no aprens el català, no t'integraràs. I si no t'integres, no podràs fer diners de veritat a Catalunya. Això va així. I si et creus que ets més xula que la resta, ja veuràs com t'anirà. I els teus avis eren nazis. Els teus avis eren nazis. Jo, de veritat.
Si vols fer diners a Catalunya, aprèn català. Fes-te un favor. És un consell que et dono. Vale? Aprèn català. Integra't. Per tu, Ho dic per tu. Ho dic per tu. Però el que crec que no t'estàs adonant del que estàs fent és amb aquest vídeo. Qui està sent, diguem, qui està pelotudeando, ets tu. Que vens d'un altre país i ens dius a la gent d'aquí quin idioma hem de parlar. Quina puta obligació tenim els catalans de canviar-nos al castellà perquè ens entenguis a Catalunya. No tenim cap obligació. Parlem català perquè és casa nostra. Ets tu qui t'has de procurar d'entendre'l, com a mínim d'entendre'l. I mira que és fàcil, I mira que és fàcil perquè s'assemblen. Perquè són les dues llengües romàniques. I s'assemblen força. Fins i tot hi ha espanyols, hi ha castellans colonials, els colons, que diuen que el català és un dialecte del castellà. No hauria de costar tant entendre. Però sobretot el dels diners. És que si vols fer diners i a Catalunya ja estàs aprenent català. Perquè si no, no en faràs. No en faràs. Així de simple. I per última notícia del dia... Ah, no, em queden dos. Però la penúltima notícia del dia, a Esquerra... Fa una mica mandra parlar d'això, però bueno, ho faré una mica per sobre. A Esquerra... ha publicat un tuit de la secretària general del partit que va anar al diari Nació Digital i Esquerra Republicana recupera aquest titular. Catalunya, que va dir l'Hisenda Alemany, Catalunya té avui un creixement econòmic basat en importar mà d'obra barata, sous baixos i llocs de feina poc qualificats. Bueno. Més val tard que mai, suposo. Més val tard que mai. Suposo que han rebut un parell d'enquestes que no els hi han fet gaire gràcia. Després de 8 anys al poder, després de trinxar el país com l'heu trinxat, després de 8 anys a la Generalitat, ara surten i diuen que tenim un model econòmic que fa aigües. Que, òbviament, és el que molta gent portem dient bastant de temps. Home, dir-ho després de 8 anys a la Generalitat, queixar-te del model econòmic de Catalunya després d'estar 8 anys al govern, és cínic com a mínim. És cínic com a mínim. El que passa és que jo crec que Esquerra... El problema que té Esquerra, el problema de fons d'Esquerra és que es pensa que els catalans som gilipolles. Jo crec que aquest és l'error de càlcul fonamental d'Esquerra Republicana. Que es pensen que els catalans som gilipolles. Clar. Que es creuen que si ara em treuen el tema de la immigració, de que no podem tenir un model econòmic que es basi en importació d'immigrants per fer feines de poc valor, de poca qualificació, poc valor afegit, amb sous baixos, que resten més, diguem, de la seguretat social del que sumen,
que això no és sostenible de cap manera, ara es pensen que si ho diuen, els catalans els perdonarem i direm, hòstia, ara ho heu vist, vale, doncs va, us votem. No us votarem. Jo com a mínim. No us votaré. Perquè heu estat 8 anys de govern, heu tingut 8 anys per redreçar aquest problema que es veia venir i no heu fet res. Al contrari, qui treia... O sigui, és que no és que ho hagin ignorat, no. És que els que trèiem el tema, fins ara que ho diuen ells, els que trèiem el tema fins ara, se'ns deia que érem racistes. Us heu dedicat durant 8 anys a estigmatitzar a tothom qui treia aquest tema de racista. I ara el voleu treure vosaltres perquè heu vist que les enquestes no us agraden? Ara us voleu fer vostre aquest discurs? Aneu a prendre pel cul. No enganyareu a ningú. No enganyareu a ningú. Us penseu que els catalans som gilipolles. Això és cinisme en vena. Després de tant de temps de titllada de racista a tothom qui treia el tema, estant al govern, ara us pujareu al carro. Baixeu i deixeu-me del braç, hermano. Baixeu i deixeu-me del braç. Deixeu-me anar del braç. Ara, a petxugar. Ho heu fet molt malament. Els d'Esquerra ho heu fet molt i molt malament. Havíeu recuperat la Generalitat després de 100 anys, des del Companys que no la tocàveu. I heu estat 3 anys, i com que ho heu fet tan malament, com que sou tan poc... no em surt la paraula. Sou uns incompetents. Sou tan poc competents. I és que prefereixo... És que quasi que prefereixo els espanyols dels socialistes abans de que governeu vosaltres l'autonomia catalana. O sigui, si la cosa va de governar l'autonomia catalana, és que quasi que prefereixo els socialistes que vosaltres. Fins que no surti un partit nacionalista fort i amb les idees clares, i no com vosaltres que canvieu d'opinió a la mínima que les enquestes us van en contra. Personalment. Ai, senyor. Per últim, volia parlar una mica de... Aquí sempre estem parlant de política catalana, i m'agradaria parlar una mica d'altres interessos que tinc jo. I un d'ells és una empresa de coets aeroespacials que es diu SpaceX i està fundada i liderada durant... es va fundar el 2002, durant 23 anys, pel Elon Musk, i que, bueno, ha revolucionat la indústria la indústria aeroespacial amb un coet que es diu Falcon 9 i ha canviat completament el panorama. Però com que l'Elon Musk, el seu gran objectiu a la vida és arribar i colonitzar Mart, cosa que jo ho trobo espectacular, a mi aquestes idees de sonat mental m'encanten, i a mi m'encantaria veure humans a Mart, amb el Falcon 9 aquest no ho pot fer. I llavors necessita, doncs, una flota de coets molt més gran, coets molt més grans, de fet es diuen Starship,
i són els coets més grans que s'han construït mai, molt més grans que el Saturn V, que són els que van anar a la Lluna als anys 60 i 70, però que a més de ser el coet més gran de la història, està dissenyat per ser completament reutilitzable i ràpidament reutilitzable. O sigui, la cosa és puja el coet, deixa la nau a l'espai i llavors torna el coet a la plataforma de llançament i hi ha uns braços gegants mecànics que l'atrapen i el tornen a posar sobre la plataforma de llançament i ja poden posar una altra nau espacial a sobre i així anar llançant, i anar llançant, i anar llançant. I aquesta és la idea revolucionària que han tingut els enginyers de SpaceX per poder arribar a Mart amb un cost assumible. Cada nau està pensada per poder portar 100 persones de cop a Mart en un viatge. I, bueno, fa 2 anys... el programa, diguem, com a tal, va començar el 2018. Van començar a construir trossos de coets a un lloc a prop de la frontera d'Estats Units amb Mèxic, a Texas. I fa 2 anys van llançar per primera vegada el coet sencer. I va anar força bé la primera vegada, la segona també, la tercera, la quarta va ser un èxit escandalós, la 5ena també. Però llavors, a la 6ena, el 6è llançament, que això ja va ser a finals de l'any passat, la nau espacial, que en teoria era una versió millorada, la nau espacial va fallar. I ho van tornar a provar al cap de 3 mesos i va tornar a fallar. I ahir, al cap de 3 mesos més, el llançament número 9 va tornar a fallar. I, clar, o sigui, no... El que trobo frustrant d'això és que no és en plan mira, la primera hem arribat fins aquí, la segona hem arribat fins aquí, la tercera fins aquí, anem progressant a poquet, pas a pas. Si fos això encara, diguem, encara s'aguantaria, diguem, la cosa moralment. Però és que la cosa és que el tercer i el quart, sobretot el quart i el 5è vol, el quart i el 5è llançament ho van clavar o empatar, semblava que ja ho tenien. Semblava que ja ho tenien fet. I que ja en qüestió de mesos ja podíem començar a enviar coets a Mart. I clar, llavors van treure aquesta versió actualitzada de la nau i tots vam pensar, bueno, si la primera versió de la nau ha anat de puta mare, la segona versió millorada encara anirà millor. I 3 fracassos seguits. 3 fracassos seguits. No sé quina és la reflexió que volia fer sobre això, simplement que estic frustrat, perquè jo, a mi és... pensis el que pensis de l'Elon Musk, jo crec que s'ha equivocat fotent-se massa en política. Jo crec que una mica s'hi havia de fotre, sobretot havia de comprar Twitter. Jo crec que la seva compra de Twitter ha canviat el transcurs de la humanitat. Jo crec fermament això. Però tot això de fotre's a dins del govern... Bueno, el que ha passat ara, d'aquí crec que 3 dies l'Elon Musk sortirà del govern del Trump, perquè, bueno, després de poder revolucionar la indústria aeroespacial, després de poder revolucionar la indústria dels cotxes, de no sé quantes coses, de la intel·ligència artificial, de fer de tot, de canviar el món de moltíssimes maneres, ha trobat el seu final boss, que és el govern dels Estats Units. Ha intentat retallar el pressupost i s'ha trobat amb un mur. S'ha trobat amb un mur, amb una casta política
que té molts interessos en tenir un pressupost gegantí i que, bueno, la seva missió, la missió que tenia de salvar els Estats Units de, bàsicament, de la bancarrota, perquè tenen un dèficit espectacular de 40 trilions de dòlars. I l'Elon Musk volia arreglar aquest problema, que és segurament el problema més difícil d'arreglar del món. Com collons arregles un problema d'un dèficit de 40 trilions de dòlars? És pràcticament impossible. Però clar, a sobre s'ha trobat amb que tota aquesta casta política de Washington li anava en contra i li aprovava pressupostos encara més grans que els anteriors. I ja m'explicaràs com collons pretens revertir aquest dèficit si encara gastes més que l'any anterior. Vull dir. I ell ha vist que la cosa era impossible, que era insalvable, i li ha dit al Trump: Donald, jo me l'aspiro, i me'n vaig a Texas a fer coets. Jo crec que és la millor decisió que ha pres l'Elon Musk en molt de temps, des que va decidir comprar Twitter, que es dediqui a SpaceX, que es dediqui a fer que aquest coet funcioni. És una de les persones més intel·ligents del món, és un geni, sap sempre, té una intuïció natural de quin és el problema més greu en X moment. Té com una intuïció de quin és el gran obstacle que s'ha de superar en cada moment. Però hi ha molta gent que es distreuen amb molts problemes i s'atabalen. Quan intentes fer alguna tan difícil com lo de l'Starship, hi ha molta gent que s'atabalaria perquè dir, hòstia, tinc aquest problema per aquí, tinc aquest problema per allà. I ell té aquesta habilitat, aquest do natural de dir, és això el que s'ha de solucionar, és això, i fins que no solucionem això no tirem endavant. I jo crec que ho ha d'aplicar això a SpaceX, que és la seva... En el fons Tesla està molt bé, i ara quan treguin això de que els cotxes conduiran sols, jo crec que canviarà bastant el panorama, la història de la conducció, perquè tu podràs pujar un cotxe i dir-li porta'm allà i mentrestant pots dormir o pots fer feina si t'agrada fer feina. A mi m'agrada més dormir. Ja està molt bé això de Tesla, però la companyia de la nineta dels seus ulls, la companyia del seu cor, és SpaceX. És l'empresa que té com a missió fer que la humanitat sigui una espècie multiplanetària. I ja, en la meva opinió, el que ha de fer Elon Musk és centrar-se, ara que el programa de l'Starship està en problemes greus, ara que està en hores baixes, ara que han encadenat un tercer fracàs consecutiu, ara és quan l'empresa necessita el boss. Ara és quan el necessiten, i ara és quan l'Elon Musk ha de demostrar la veritat qui és. I a què està disposat, si realment sempre dona la turra de que el més important per ell és anar a Mart. Què està disposat a fer per aconseguir-ho? Jo, des d'aquest podcast en català, no crec que m'escolti ningú de SpaceX. Potser hi ha algun català, no ho sé. M'encantaria saber si hi ha algun català a SpaceX per poder-lo entrevistar, perquè és la meva empresa preferida del món. Però des d'aquest podcast animem a tots els enginyers de SpaceX a que
puguin solucionar aquest problema que han tingut en el llançament d'ahir, que realment els va sortir tot malament. Els va sortir tot malament després de que els hagués sortit tot bé. És que això fa més mal. Quan et surt tot malament després de que t'hagi sortit tot bé, és quan fa més mal. I és quan has de tirar més de força, de voluntat, de fe, de... Vamos ahí, vamos ahí. I això, tots els meus ànims als enginyers de SpaceX. Estic completament convençut que ho solucionareu. Esteu fent alguna molt, molt, molt difícil. Esteu intentant solucionar, jo crec, el problema més difícil que s'ha intentat solucionar mai. Un coet d'aquestes característiques és una bogeria. És una bogeria. I res, tot el meu suport. Senyores i senyors, això és tot per aquesta setmana. Espero que us hagi agradat i ens veiem la setmana que ve. A reveure.